Bona nit, estem aquí a la 12a edició dels Premis Gaudí. I nosaltres som les reporteres del FEDAC Report. Som el Pau i la Príncia, som periodistes de la estació de Report i avui estem aquí per gaudir d'una nit plena de premis, de glamour i ens ho venim a passar molt bé. Estem aquí, crec que totes amb vergonya, perquè fa vergonya entrevistar a la gent famosa, però bueno, crec que ens passarem molt bé. Amb ganes de gaudir, doncs, gaudir. Tenim un curtmetratge que és Camisa de Fuerza, que mica en mica també en altres premis internacionals de còmics i curtmetratge està funcionant molt bé. Què tal està anant després de la gran fama que vas tenir d'OT? Bé, molt bé, ara estem... Bueno, de fet, ahir vam acabar la gira de sales per Espanya. Faré teatre per tot Espanya i acabaré estant a Madrid fins 2021. Tindríem com la primícia, no?, aquí, Marcos Franz. Sí. Super il·lusionats, tot el públic, de trobar-vos allà. Com esteu vosaltres? Tenim un rècord, que és el de 5 vegades en 7 edicions.